Ei, jardineres i jardiners, com esteu? Espero que estigueu tots bé. Bé, com que estem a casa tancats, podem aprofitar per fer els nostres propis cultius d'aliments, d'acord? Per això avui volia explicar-vos com fer d'una manera molt senzilla un cultiu hidropònic baix de gras, d'acord? Primer de tot, explicar que el cultiu hidropònic és aquell que no fa servir cap tipus de terra o de substrat, sinó que fa servir només aigua. D'acord? Pel que fa als materials que farem servir, són molt senzills i estan a l'abast de tothom. D'acord? Farem servir un cap d'all, un parell de cap d'alls, un bric de llet, que estigui buit i que haurem de netejar abans d'utilitzar-ho, un parell de bruquetes, de pinxos per fer bruquetes, si no teniu podeu utilitzar uns palillos o un filferro també. I per últim, unes tisores, un cúter, per tallar el que serà el contenidor del cultiu, d'acord? Vinga, el primer pas de tot és preparar els alls. Per això hem de llevar tota la pell blanca i seca que cobreix l'all, el trencarem i el posarem a un contenidor, un container, amb aigua. I aquests alls els deixarem 24 hores submergits. D'aquesta manera el que aconseguirem és que l'ai s'activi i comenci a desenvolupar les arrels, d'acord? Mentrestant, el que podem fer és preparar el nostre recipient. Per això farem servir el bric de llet, d'acord? El bric ha d'estar buit i l'hem de netejar abans. I un cop hem fet això, el que farem és tallar la superfície del bric, d'acord? Amb les tisores o amb l'ajuda del cúter, tallarem la superfície. Jo ja ho he fet, més o menys quedaria d'aquesta manera, d'acord? Jo l'he pintat, és opcional, però queda més mono. El que sí que és important és que heu de fer un parell de talls, d'acord? Com aquests, a cada costat, perquè és on més tard fixarem els palillos amb els pinxos amb els alls, d'acord? Després de 24 hores, veurem com els alls comencen a treure mínimament les arrels. Llavors és el moment que podem començar a fer les bruquetes. Per això agafarem l'all per aquesta part més gruixuda amb el pinxo o travessarem d'aquesta manera. Deixarem com un centímetre i mig entre cada all. D'acord? Això ho fem repetides vegades fins que ens quedi més o menys d'aquesta manera, d'acord? Una broqueta d'alls, sí? I això ja ho podem ficar directament al recipient, simplement. Aquest ja el tinc una mica més avançat, aquest porta com una setmana i mitja ja, i com podeu veure, ja els alls han tret moltes arrels i ja comencen a treure la tija, que serà més tard el que menjarem com a all tendre, d'acord? Llavors, un cop hem instal·lat el mini cultiu d'alls tendres, només cal posar aigua suficient fins que arribi a tocar la part inferior de l'all, d'acord? On es troben les arrels. Sí? Vale? I un cop hem fet això, hem de trobar un lloc on hi hagi molta llum, sol directe o molta llum. Quan més llum, millor. Sempre ens assegurarem de tenir suficient aigua a dintre del recipient i després, en unes 5-6 setmanes, veurem com aquestes tiges que ja estan sortint hauran crescut molt fins als 20-30 centímetres d'alçada. D'acord? Poc a poc, aquesta part començarà a secar-se. D'acord? Llavors és el moment que, un cop estigui molt seca, es pot treure molt fàcilment amb la mà. I veureu que la tija, quan ja sigui prou gruixuda, llavors això vol dir que l'all tendre està preparat per ser menjat. Llevem la part seca de tots els alls tendres, de tots els alls,
Ens quedem amb l'all tendre i ja està, preparat per menjar. Bé, espero que us agradi aquest minicultiu. També espero que estigueu tots bé. Cuideu-vos molt, cuideu dels vostres també. I espero veure-us a totes i a tots molt pronte. Una abraçada forta.